perquè tenim tot el dret del món a viure en un país més just, més digne i més lliure. Avui encara tenim moltes més raons perquè democràticament guanyem aquest país més just, més lliure i més digne. Que farem l'impossible perquè els nostres consellers, perquè el nostre govern recuperi la llibertat, que els ciutadans i ciutadanes d'aquest país treballaran incansablement i respondran rotundament a aquesta vergonya que és que s'empresoni, insisteixo, un govern democràticament escollit a les urnes el passat 27 de setembre. Un missatge molt clar al govern tirànic, deixem-ho dir així, en aquests termes, de l'estat espanyol. No ens vam poder esclafar amb el franquisme. Què els hi fa pensar que ens podran esclafar ara? No ens diran prou, ni l'Audiència Nacional, ni el Tribunal Suprem, ni el govern del senyor Rajoy. Només ens dirà prou el nostre poble i només ens dirà prou el nostre govern republicà, el nostre president Puigdemont i els consellers que encara tenim. Les entitats municipalistes preparen ja nous actes per fer front al que consideren una nova agressió de l'estat espanyol. Cap agressió sense resposta. La nostra resposta serà democràtica, serà pacífica, com sempre. I a partir d'aquí doncs, comença un repte que és el que guanyar a les urnes la nostra llibertat. L'empresonament del govern de Catalunya cessat per Mariano Rajoy no serà un fet que passi fàcilment desapercebut. Acostumats com estem a parlar de dies històrics, l'expressió ha perdut un cert sentit. Avui, però, podem ben bé dir que és un d'aquests dies. Antoni del Mangol, TV3, Madrid.